Comença el Batec, el podcast comunitari de Marianao, on les veus del barri tenen molt a dir. Soc el Xavi i aquí fem d'altaveu per parlar del que ens preocupa, ens uneix i ens ajuda a construir comunitat. El Batec, el podcast comunitari de Marianao. En aquest capítol parlarem de l'amor, les diferents maneres d'estimar i com expliquem l'idea d'amor. Parlarem amb professionals per atendre com l'amor propi altera la nostra manera d'estimar i la percepció que tenim sobre l'amor. Després ens acompanyen dues convidades amb una mirada diferent sobre l'amor i les relacions, per reflexionar sobre els models tradicionals i com es reflecteix l'amor als llibres. I a més, connectarem amb l'Ari, que de nou ha sortit al carrer per preguntar a les veïnes i veïns de Marianao si celebren el Sant Valentí i com ho celebren. Així que, de nou, comencem a bategar. Avui ens acompanya l'Helena Alonso, referent de benestar emocional del Camp Montclar, i la Clàudia Dalmau, professional terapeuta i tallerista de Dit Associació. I a més, tenim a l'Eugènia Sande, una veïna que té una mirada no convencional de les relacions afectoamoroses i a més és terapeuta gestalt especialitzada en parella. Benvingudes, com esteu? Molt bé, moltes gràcies. Sí? Bueno, anem a parlar d'aquest tema en aquesta època tan interessant, no? Que parlem molt, aquest mes s'ha parlat molt sobre l'amor, així que us llenço la primera pregunta i parlem de l'amor propi. De quina manera l'amor propi creieu que pot influenciar la nostra relació, les nostres relacions amb els altres? Clàudia. Bona tarda. Bona tarda. O bon dia, no sé. Depèn. Depèn quan ho vegin, no? Sí, exacte. L'amor propi com a tal, des de la mirada gestàltica, és una eina d'autoapoyo totalment. Per tant, segons com et relaciones amb tu mateix, així et relaciones amb els altres, no? Pot ser que tinguis una relació de dependència si tu no tens el teu amor propi ben anclat, no? I es converteix en una relació de dependència dels altres o en una búsqueda de confirmació i de validació a la mirada de l'altre. I des d'aquesta mirada més terapèutica el que es busca és que te la puguis donar tu mateix, no? Que interessant, que interessant. Tu, Helena, quin creus que són els senyals que indiquen que algú té aquest amor propi de manera saludable? Crec que hi ha diverses coses que ens indiquen, no?, aquest amor propi. Estic molt d'acord amb el que ha comentat la Clàudia, que al final l'amor propi influencia molt, com em relaciono tant amb mi mateixa com amb els altres. I crec que hi ha senyals que ens indiquen, no?, una mica com està aquesta relació, no? Com podria ser, per exemple, la capacitat per posar límits, no?, el dir que no. Al final, per mi l'amor propi no deixa de ser una mica la valoració que faig sobre mi mateixa, no? Quin valor tinc. Per tant, si jo tinc clar el meu valor, no em deixaré trepitjar, no? Establiré bé els límits. Per exemple, pot ser alguna cosa així. El temps que dedico a l'autocura, per exemple, que em prioritzo, no? Que tinc en compte això, no? El meu propi benestar. Com em parlo, crec que és una cosa important també, no? El diàleg intern, que implica per mi cometre un error, no? Que una altra persona em rebutgi, que una cosa no em surti bé, no? Quina interpretació faig d'això, com em parlo a mi mateixa, no? Quan alguna no surt com jo m'espero. Crec que són coses que ens indiquen, no?, una mica aquesta relació que tinc amb mi mateixa en aquest cas. Que interessant, que interessant. D'altra manera, i de manera contrària, no? Quan hi ha aquesta falta d'amor propi, com creieu que es fa visible, no? Dintre relacionar-se amb les altres, no? Amb les altres persones? Teniu algun indicador, alguna imatge que també ho signifiqui? Jo anava a connectar aquí molt amb el que ha parlat la Clàudia abans de la dependència, no? Si jo no em valoro, busco una mica aquesta validació externa, no? Llavors depenc del que em diuen des de fora. Per exemple, podria ser... Sí. Penseu el mateix? Sí, i tant. Sí. Així com la por a ser deixat, no? Això no et permet dir que no, per exemple, i t'adaptes molt a l'altra persona, no? Per aquesta por, que et deixin. No poses els límits, per tant, que necessites. Demanes l'altre que cobreixi les teves necessitats
Clar. Sí. I aquí també connecta una miqueta amb aquesta sensació de buidor que apareix, no? Quan l'altra persona no està, no? O no cobreix aquestes necessitats. Que crec que l'amor propi també passa molt per precisament poder estar sol o sola, no? Vull dir, no necessita aquesta validació externa que parlem, llavors no sentir aquesta buidor quan no estic acompanyada. Sí. Clar. També crec que és important poder demanar de forma clara què necessito, perquè si demano però algo i que no és molt complicat omplir aquesta buidor de la que parla l'Helena. Sí, com que hi ha un previ, no?, de l'amor propi que es necessita de conèixer-se una miqueta a si mateix, autorreconèixer-se d'alguna manera també per saber què vull, què he de demanar, no? Molt interessant. Sí. Molt interessant. Aquesta claredat, no?, els missatges. Necessito X. No donar voltes, aviam si l'altre esbrina, perquè l'altre pot entendre el que vulgui o el que pugui, que no ho fan tampoc amb mala... Per poder-ho comunicar haig de saber jo què necessito, no? Que hi ha aquesta part d'autoconeixement i llavors la traspasso. Vull dir, que van de la mà. Sí, totalment. Molt bé. Parlant d'una manera una miqueta més general de l'amor, hi ha una sèrie de mites que sempre han estat, no, a la cultura popular, que alguns han sigut també molt perjudicials, crec, per moltes persones, no? Hi ha algun mite que vosaltres, des de la vostra experiència, vulgueu desmentir? Que diu, esto no es. Sí, yo creo que una mica aquesta idea de que el amor todo lo puede, ¿no? De que con amor todo se arregla, ¿no? Y eso es lo importante. Crec que, òbviament, no? Dintre les relacions interpersonals, no? Ja siguin de família, de parella, amistat, és molt important que hi hagi una sèrie d'ingredients, no? Com pot ser l'escolta activa, l'empatia, la cura, no? Llavors, no perquè estimi algú o perquè senti que algú m'estima, pues ja està, no? O lo aguanto todo. Llavors crec que és important cuinar a foc lent, no? Una mica tot això. Interessant. Perquè pugui aparèixer, no? Aquesta relació des del vincle sa, diguéssim. Sí, i això de trobar la media naranja, no? És com, mític, tu ja ets complet, no? Aquesta mirada més terapèutica de tu ets suficient i tu ets una persona completa, no necessites que vingui cap meitat, no et falta una meitat, tu ets una, sencera, no? I això també fa una mica de mal, bueno, molt, no? Perquè sembla que no siguis una persona completa i això et porta a una infravaloració molt gran. I que l'amor al final suma, però no omple buits, no? No hi ha un buit on hagi no és una massilla que rellene i ja està, sinó que simplement suma a una cosa ja que pot estar completa perfectament. Que interessant. Llavors, per treballar l'amor propi en el dia a dia, quines eines li recomanaríeu al nostre públic que pogués posar en pràctica? Preguntar-se aquesta part d'autoconeixement. Correcte. No? Aquesta part és molt important i com pots indagar una mica aquí, preguntar-te tota l'estona què estic sentint ara, per què sento el que estic, o què m'està fent sentir aquesta situació, com em sento en aquesta situació. És preguntar-te, simplement, posar el focus en tu, no? Com m'estic sentint? Què puc fer amb això? No? Per què estic sentint gelos? Això és una por que sorgeix des de la part que del que hem parlat, no? La falta d'amor propi, l'altre m'ha de completar. Si sento gelos i mira cap a una altra banda, doncs fer-te aquesta pregunta, indagar a on et porta això, ja només amb això estàs fent moltíssim. Si cada dia treballes, no? Preguntar-te què estic sentint, per exemple. Sí, jo crec que és important, complementant amb el que deies, això, el validar les emocions, validar, no? Pues això, què necessito, no? Dintre de preguntar-me què m'està passant, també preguntar-me això, no? Què necessito, i és important el parar i dedicar-me temps. O sigui, com a consell, si es pot dir així, seria això, no? De para i escolta't, bàsicament. També crec que és important fer com petites pràctiques que siguin coherents, no? Per exemple, no? Anar molt alineada amb els meus valors, el tema de la prioritat que ha sortit, no? El prioritzar-me, si avui no em ve de gust fer això, dir no. Llavors crec que això també és una manera d'alimentar aquest amor propi.
Vull dir que crec que anar molt alineada, no?, amb el que una sent, amb el que una pensa. I parlant una miqueta del context, que jo crec que també és algo que als nostres telespectadors li pot interessar molt, no? Ara estem en un moment en què les xarxes socials han envaït la nostra vida social, que és un ecosistema que no està regulat, llavors, bueno, té un cert desequilibri d'alguna manera. Com es pot treballar l'amor propi en aquesta situació d'algoritmes i de boicot o de petardeo, de publicitat constant? Com podem, no?, entendre'ns i entendre el nostre cos en aquest entorn? És un temón, aquest de les xarxes socials. Sí, jo lo dejo para el final, però bueno. Sí. Jo crec que, clar, el que ens porta inevitablement a fer, no?, el tema de les xarxes socials, és a comparar-nos, no? I que mencionaves el tema del cos, ens surt, no?, comparar-nos. Llavors jo crec que és important, dintre d'entendre que la comparació sortirà, no?, que és algo natural, no crear la meva identitat en base a aquesta comparació, no? No des d'aquesta idea, perquè crec que també el que fem quan veiem aquest contingut idealitzat, per suposat, no?, a les xarxes socials, em comparo, però des del pensament, no?, com m'imagino que és el meu cos, com ho comparo amb això. Llavors crec que és important baixar una mica la realitat, no?, i sentir una mica més el cos, de dir, vale, no connecto tant des de la imatge que tinc del meu cos, sinó que em preocupo per sentir el meu cos, no? I vull dir, faig coses amb el meu cos, l'exploro, ho baixo com més a la realitat. Sí, em sembla molt interessant això de la comparació, no? Això és que ens porta a aquesta part que estàvem parlant d'infravaloració totalment, perquè no soc completa, soc insuficient, no? He de ser distinta a qui soc i a com soc. Ostres, això fa molt de mal. I ser conscient de que m'estic comparant, no? Me n'adono que m'estic comparant i això trenca, no?, el pensament de comparació. Sí. Només dir-te, ei, que m'estic comparant, ja estàs trencant la comparació i ja pots mirar cap a una altra banda, no? Sí, jo estic molt d'acord, si em permeteu també l'opinió. O sigui, penso que crec que hi ha un factor de generació d'expectatives, no? Ja no només sobre el teu cos, sinó sobre la pròpia experiència que has de viure en el moment de relacionar-te amb la resta. Llavors, això al final et genera una expectativa a la que mai podràs arribar, o perquè al final és artificial. I, evidentment, quan fas l'exercici de tallar una miqueta aquesta generació d'expectatives i comences, com dius, a sentir, a palpar, a ser tu qui et deixis guiar pel que sents en cada moment, és quan realment generes aquest tipus de relació, primer amb tu mateix i després amb la resta, no? I crec que aquí també és important aplicar una mica el concepte aquest d'higiene digital, no?, de revisar quins perfils estic seguint, què em generen, perquè si estic mirant un contingut que m'està despertant una inseguretat, no?, o no, doncs evidentment no és aquí, no? Vull dir que les xarxes socials evidentment tenen molt a portar positiu, tampoc anem a dir una altra cosa, però és veritat que crec que hem de revisar com les utilitzem, no? Hi ha com unes senyals que si no m'estic sentint bé... Sí. L'altre dia escoltava que les xarxes socials han deixat de ser una xarxa social en si mateixa i han començat a ser generadores de contingut, i aquí a l'entitat tenim el propi projecte de La Bastida, que també reflexionem entorn a això, no? I deia, ostres, cuidado, perquè també t'està generant emocions, ja és una forma de relacionar-te amb el mòbil o amb l'ordinador, no? Llavors, cuidado també amb això, perquè també t'està generant sensacions i emocions cada vegada que tu estàs veient un vídeo o una interacció amb aquesta xarxa social, no? Total. Sí, crec que això és una tasca col·lectiva, no?, en general, de revisar quin contingut estem generant, però òbviament hi ha aquesta part individual, no?, de poder posar uns filtres. Sí, i que estic consumint. Sí. I adonar-nos, no?, de que les xarxes socials t'estan ensenyant personatges. No t'estan ensenyant el procés d'aquesta persona, no? Som persones que estem en diferents processos, cadascú de nosaltres, no? I no et mostren el procés, generalment. Et mostren un resultat de fantasia, molts cops, no? I no ens n'adonem. La gent jove, consumint les xarxes, no se n'adonen que és una foto que està preparada, per exemple, no? Per dir... Totalment d'acord, que jo crec que aquí ja hem transcendit els joves i va tota la globalitat de la població,
Per acabar, per no anar-nos massa de temps, volia preguntar-vos en un petit titular com ens protegim, ja heu donat alguna pista, no? Però com ens protegiríem, no? Ciutadans i ciutadanes de Marianao, d'aquesta comparació constant amb els altres i a les xarxes socials. Preguntón, Sí, la veritat. Estic pensant com resumir una mica, no? Això que Jo tiraria del parlem. fil que ha dit l'Helena, no? De començar a sentir el cos. Una manera que es pot fer ràpida en qualsevol lloc és que d'anar al cos en qualsevol moment és m'assec bé, poso els peus a terra, respiro i és una manera ràpida de connectar amb el teu cos i amb el moment present, no? I això t'obre una porta, justament en aquest moment, de poder discernir una mica el que estàs fent, el que estàs sentint, de començar, no, a posar consciència. M'assec bé, espalda erguida, pies al suelo, respiro conscientemente. ¿Y ahora qué? Una forma ràpida. Sí, superbé. Sí, no tinc massa més a afegir, però sí que és veritat que això, no? Una mica en resum el que parlàvem de baixar una mica la realitat, perquè tot això, el que hem estat parlant és això, pensaments, no? Intrusius que se'm disparen. Llavors, intentar-ho baixar, ser conscients de la realitat, no? Vull dir que el que parlàvem de la idealització, d'aquesta immediatesa, les xarxes socials també en genera això, no? Vull alguna cosa i ho vull ja, doncs el que parlàvem abans de cultivar, no? De baixar-ho una miqueta aquí. Molt bé. Sí, jo m'havia endavant. apuntat una frase Clar que sí. amb això que m'ha agradat molt, que diu: la comparación vive en la fantasía, el amor propio vive en contacto con lo real. Interessant. Sí, que resolutiu el que acabes de dir. Sí, que guai. Vale, pues connectem ara amb l'Ari, que l'hem deixat sortir al carrer, per preguntar com celebra cadascú aquestes festes tan amoroses. Ari, com estàs? Molt bé, Xavi, doncs estem aquí al barri de Marianao preguntant a les veïnes i als veïns a veure com celebren Sant Valentín. Molt bé, doncs estem aquí amb... Rosa. Estem aquí amb... Mercè. Valeria. Gabriel. Hola, Gabriel. Tu celebres normalment Sant Valentín? Sí, home, si tinc parella, sí, clar. Vosaltres celebreu Sant Valentí? No. Mai? No ha sigut mai costum? No. Només quan és les primeres etapes de quan érem nuvis. Però ara ja, com que no. Ens has xivat que és el teu primer Sant Valentín? Sí. O sea, que sí que el celebres. Com ho has celebrat? Pues me dijo de ir a su casa un momento y me dice, te tengo una sorpresa, cierra los ojos. Y me da un ramo de flores muy bonito. ¡Ay, qué bonito! Y nada, luego nos fuimos a cenar al Tagliatella y nada, luego noche de pelis y ya está. Fue muy bonito. Molt bé. Com ho celebreu? Nos vamos a cenar. En vez de hacernos regalos, nos vamos a cenar y pasamos un rato juntos. Molt bé. O sea, no tan material, sinó aprofitar el temps per passar-ho junts, no? Sí. I com ho celebres normalment? Bueno, le regalo unas flores, una cenita, y bueno, depende, ¿no? Pero normalmente eso es lo básico. ¿Te lo esperabas así el teu primer Sant Valentín? No, o sea, tampoco tenía como expectativas porque pues mis amigas como que hacen siempre cosas diferentes, entonces dije, bueno, hay que fluir en la vida y ya está. Molt bé, molt bé. O sigui que a partir d'ara Sant Valentí és algo que celebraries? Sí, ¿por qué no? En plan, experiencias nuevas. Molt bé. I celebres altres dates com Sant Jordi o... O sigui, sou de celebrar com dates així romanticones? Sí, clar, sí. I és perquè celebreu més, per exemple, Sant Jordi, que aquí és com més comú, o en general no sou de celebrar aquestes dates? A veure, jo sí, Sant Jordi, però com jo gastem molts llibres, comprem molts llibres durant tot l'any i ens estimem durant tot l'any, doncs això de fixar els dies, doncs com que no. És el que importa, no? L'amor tot l'any. Tot l'any, és cada dia, no un dia en concret. Molt bé, moltes gràcies. A tu. Xavi, això és el que ens han contestat. Des d'aquell primer amor romàntic fins a aquella parella que porta molts anys i decideix viure l'amor cada dia, a persones que celebren Sant Valentí perquè és el dia que s'ha marcat com per celebrar l'amor. Però en definitiva, cadascú cuida l'amor de la seva manera.
Pues moltes gràcies, Ari. Ja hem vist que no hi ha només una manera exclusiva de viure Sant Valentí. I a més hem viscut una experiència on persones grans, persones adultes i persones joves viuen les seves relacions amoroses, no? I com, en aquest cas, inclús una persona gran li feia veure a una persona jove. Has de viure o has de sentir-ho a l'amor, a la teva manera, però has de sentir-ho. Ara parlarem de nou, no? Ara canviant una miqueta de forma, parlarem una miqueta d'allò més personal, més del que es viu a flor de piel, no? I per això ara també li donarem pas a l'Eugènia Sande, que ja la teníem abans, no? Per preguntar-te, a tu, des de l'inici, tu què? Com vius el Sant Valentín? Jo no celebro Sant Valentí. No. Sembla molta pressió. Un dia, que tot sigui perfecte, no? Bueno. És massa per mi. I crec també, com dèiem abans, és important celebrar cada dia. Aprofitar cada dia amb la persona que estimes. Amb la persona o les persones que estimes. Sí. Doncs, jo sempre penso, aquests detalls, les floristeries el dia de Sant Valentí es forren, però el rest de l'any han de sobreviure, no? Pues també, si hem de regalar flors, qui vulgui regalar flors, evidentment, pues, podem fer-ho altres dies, no? Molt bé. Com veus ara mateix la situació de les relacions, l'amor? Ha canviat tot molt, no? Però en el dia a dia, de la teva experiència, en el dia a dia, com ho veus? Lo veo molt més llibre i molt més encasillat, també. Vale, todo más encasillado. Tot té un calaix. Soc bisexual, soc homosexual, tinc una relació oberta, tinc una relació poliamorosa, necessitem com moltes etiquetes. I moltes etiquetes per definir-nos com ens relacionem. En el meu cas, per exemple, jo soc bisexual. Jo he estat 8 anys amb una dona, tinc un fill amb aquesta dona, ara estic en parella amb un home, tinc un altre fill, i hem tingut en distintos períodes de la meva vida, amb la meva actual parella, una relació oberta, jeràrquica i con 1000 normes. Hi ha llibertat per expressar, però també hi ha molta més consciència. Vale. Molta més consciència de com relacionar-se. I per què creus que passa això? Per què creus que, per un costat, has parlat, tornant una miqueta cap enrere, has parlat que tot està molt més encasillat? Per què creus que això passa? Perquè quan tenim tanta llibertat, tant d'on escollir, necessitem més ordre. Vale, interessant, clar. Sí, crec que també és com con les redes socials. Quan ens comparem com tot, no sapiguem què volem. Amb les relacions una mica el mateix. Vale, molt bé. Molt bé, et pregunto llavors, hi ha uns models tradicionals que estan com molt, o han estat molt establerts. Quins d'aquests models tradicionals creus que s'haurien de repensar, de fer algun canvi, perquè hi ha alguna cosa allà que no ens acaba de fer sentir? Què podríem fer aquí? Jo crec que hem de repensar-ho tot. Però no perquè esté malament, sinó perquè lo hem comprat sense saber què compràvem. Vale, molt bona reflexió. Doncs pensem què volem, què sento, què necessito, què necessita la meva parella, què necessitem junts. Crec que estem en un molt bon moment per tenir llibertat per comunicar-nos amb la parella, amb les nens que tenim al costat, amb la família, que no sigui solament un tema de me han dit que las parellas son así, que han de conocerse, casarse, tener hijitos y estar así juntos toda la vida, perquè sapiguem que així no funciona. Interessant. Companyes, teniu alguna cosa a aportar? Perquè us veig ara com a moltes reflexions al cap. Exacte. Endavant. Sí, a mi m'ha cridat l'atenció això que comentava, no? Que dintre de la llibertat, no? Que tenim de triar com ens volem relacionar amb els altres, hi ha com aquestes normes, no? I aquesta necessitat de delimitar, que és veritat que sona un poco... no? Bueno, m'he creat aquesta ambivalència, no? De dir... Però clar, alhora crec que és veritat, no? I passant una mica pel que comentàvem abans de les converses, no? D'establir què necessito. Però clar, és veritat que potser em costa una mica baixar-ho a la realitat, no? Que crec que a nivell teòric, quan ens ho imaginem i ho pensem, nos parece muy bien,
però a l'hora de baixar-ho a la realitat crec que costa construir, precisament pel que comentaves, perquè lo imposat i el que coneixem, doncs, tots sabem què esperar. No? Quan no tens el camí guiat, doncs l'has de fer tu i és més difícil, no? Però crec que això que implica com potser un esforç que de l'altra manera no sé, ho plantejava així una mica. Implica un esforç, perquè implica un esforç de comunicació i de conèixer-te a ti mateixa molt gran, però també és un esforç tratar d'encallar, de ser una persona que no sos. Si no eres esa persona que está dispuesta a casarse para toda la vida, ¿qué pasa? No es un esfuerzo quedarse ahí. Totalmente. Interessant. Con lo que pesa eso, ¿no? Además. Que interessant, la veritat. Estem tots com, vale, ostres, sí, sí. A mi em venia que justament amb la primera part de la taula, no? Que m'ha parlat de l'amor propi i tot, em sembla una forma superconscient i super madura, no? De tractar una relació, sigui amb qui sigui i sigui la que sigui, però m'he de conèixer, he de saber qui soc, què vull, no? I aquesta conversa amb l'altre m'agradaria, no ho sé, però m'agradaria obrir la parella. Això comporta un munt de temes que no es pensen abans de que passin molts cops. Perquè de cop, vale, abrimos la pareja, ¿no? ¿Cuántas parelles abrimos? Y ya está. ¿Pero qué significa? ¿Qué sí, qué no? ¿Dónde está el límite? Compte, Compte perquè després et veig arribar un dia a casa supercontenta, supercoqueta o supercontent, supercoqueto, que te brillan los ojos y es como los celos, hola. Clar, clar. No? Perquè d'on vens i amb qui has estat per arribar així? Fa temps que no et veig així amb mi. Per exemple, no sé, se m'acut. Eugenia, puc fer Endavant, clar que sí. De presentadora? Endavant. Eugenia, ¿esto ha podido suceder en un principio? Claro que sucede. A mí, personalmente, me costaba más verlo arreglarse para irse. Oh, fixa't. Clar. Sí. Pero también creo que es importante hacer mucha revisión de cómo estás como pareja. Y yo, por ejemplo, ahora mi relación está cerrada cal y canto, pero porque tenemos una situación familiar que requiere muchísima energía y no la puedo desviar en otro lado. Entonces, ser muy consciente de cómo estás y cómo está todo lo que te rodea, porque no solamente sostenemos la pareja, sostenemos muchas cosas. En mi caso tengo 2 hijos, sostenemos la familia. Padres menores con ciertas necesidades, sostenemos los padres. Sostenemos muchas cosas. El trabajo. Interessant. Claro. Perdó, jo m'he quedat molt amb la idea o a la reflexió que estic arribant, no? Una miqueta en el meu cap, és que no és algo estàtic, no? Que la intensificació de la teva relació amb una persona no és algo estètic, que en un moment pot estar més intensament o, jo què sé, tenir una part més, no sé, de todo el rato apetecerte, irte a cenar fuera i sortir i fer sortides o en altres moments no tens aquest desig tan constant, no? I que també pots obrir tu també a nivell personal la teva intensificació de rebre i donar amor, no? Em sembla molt interessant. Sí, just anava a dir el mateix, no? La importància de revisar-se, tant a un mateix com a la parella. No? El que comentaves, que no el que necessito avui és el que puc necessitar d'aquí 3 mesos o quan sigui. ¿No? O 2 minutos. O 2 minutos. Ser flexibles también en eso, de que no está nada grabado en piedra. Llavors et volia preguntar, quines lliçons creus que ens pot, al conjunt, podem rebre d'aquestes relacions no convencionals per viure l'amor i la connexió amb més consciència, ser més conscients de les nostres relacions? Creo que justamente va por ese lado, por tener más conciencia. Si tú quieres una relación tradicional, cerrada, intentar que funcione igual para toda la vida, adelante, perfecto, maravilloso. Desde la conciencia, desde el saber qué es lo que quiero, por qué lo quiero, cómo lo quiero y si la otra persona lo quiere conmigo. No sentirte atrapado en esa relación. En ninguna, ni en la abierta ni en la cerrada, en ninguna de las relaciones. Sí, como leerte también la letra pequeña, ¿no? Una miqueta, o sea, també has d'entendre tot el que estàs, les accions que estàs donant a la teva vida, no? Clar, no, és evident, és evident. I que sí perquè ho tries i no perquè és una cosa imposada. Exacte. Sí, que necessites tota la informació per poder decidir.
i no decidir només una vegada a la teva vida, sinó anar decidint dia a dia el que vols amb aquella persona o amb altres persones. Que interessant, que interessant. Vale. Llavors, quines recomanacions li podries donar als oients que volen explorar altres maneres diverses, però també saludables, d'estimar i de relacionar-se amb les altres? Todo lo del primer bloque. Claro, evidentemente, sí, sí. Mucho autoconocimiento, mucho mirarse, revisarse, es doloroso. No es un proceso fácil. Sé que no está al alcance de todo el mundo ir a terapia, porque hay cierto privilegio también en poder pagar las sesiones de terapia, pero hay muchísimos libros, hay muchísima literatura, podcasts, gente que está muy preparada hablando de este tema y ver qué cosas están bien para mí. Porque a lo mejor no todo de las relaciones abiertas está bien para mí. O no todas las relaciones monógamas están bien para mí. ¿Qué es lo que quiero? ¿Cómo lo quiero? Ser muy consciente de eso y luego buscar las herramientas para poder expresarlo en la pareja. Qué interesante. Sí, sí, no busca un marc homogéneo, sino que sigui com personalizado. Personalizado, sí, sí, esto va personalizado. Claro. Ara parlem, com sempre, abans també ho hem fet una miqueta, parlem del context, del que envolta les persones, que això és una que a vegades no podem escollir del tot. Vale? Dintre de la cultura actual, doncs, quan parlem de cultura a nivell més ampli, des de la literatura que parlaves fins al cinema, les sèries, sitios de streaming, el que sigui, creus que aquesta cultura actual està preparada per trencar el model de la família nuclear tradicional? Preguntón. Sí. Siempre hay un preguntón, claro. Mira, a mí me da mucha rabia porque muchas veces cuando se encara el tema de las relaciones no monógamas se encara en tono de comedia. Y hay gente que lo pasa muy mal. Claro. Entonces sí nos podemos reír, porque no me puedo reír de situaciones en las que me he encontrado, pero creo que hay poca cosa y como muy independiente y muy escondida que se pueda tratarlo con cierta seriedad, con ver todo lo amplio de la situación. Creo que també al final és una forma, no? De ridiculitzar una situació vital, sobretot quan és una minoria, no? De persones actualment encara que poden viure o poden arribar a aquesta reflexió, encara que siguen escollint una opció més tradicional, que siguin conscients de tota l'amalgama de possibilitats, no? Llavors, al ser una minoria sempre acaben rebent aquest tracte una miqueta de la cultura popular. Molt bé. Sentiu-vos lliures per compartir i dir el que diureu? Justament m'estava venint del que estàs comentant, no? Se m'ha marxat. Bueno, tranquil·la, no, si no tornarem. A més, la pregunta següent va en aquest símbol també. Si creieu, per exemple, ara parlem com més de la cultura popular catalana, no? La història de Sant Jordi, per exemple, d'una princesa i un príncep que acaben, no? Perquè ell és el salvador i acaba, no? Llavors, en aquest sentit, no? En els contes populars que podem a Catalunya, a Espanya o arreu del món, no? Sempre hi ha aquest final romàntic, no? Com podem generar alternatives? També pensant ara en la infància, que creix llegint aquests contes. Mira, como madre de un niño pequeño que tengo un montón de libros de Sant Jordi, me encanta cómo hay tantas versiones revisando la historia. Como la princesa se hace amiga del dragón, como el dragón dice que lo único que quería era plantar rosas, 1000 cosas distintas a la idea de que va a venir un caballero a salvarte. Me gusta mucho cómo se está encarando, sobre todo una cosa así tan romántica, tan relacionada con San Valentín también. Que se esté viendo de otra forma, de una forma más sana para todos. Sí, jo crec que a nivell de referents també era pensar en pel·lícules Disney, no? Crec que cada vegada, per sort, està canviant una mica aquesta idea de princesa que és salvada, no? Per un príncep, per qui sigui, no? I cada vegada està més empoderada, en aquest cas la princesa o qui sigui, no? I no necessita d'aquesta persona. Crec que encara queda molt camí, però és veritat que... Sí. I jo crec que estem en un moment de trencadissa, no? Que encara hi ha una gran part reaccionària davant d'aquestes situacions, però hi ha una gran part
que comença a créixer, no? Entenent que és necessària una història alternativa. I això transcendeix no només als contes ficticis, sinó també a la realitat, on la història sempre ha estat explicada des d'un punt de vista, no? I ara de sobte estan començant a sorgir algunes alternatives, evidentment amb un gran bloc de persones que ho contradiuen, però bueno, que a poc, doncs això, la infància va creixent i l'adolescència va creixent en noves històries, noves tan fictícies com no tan fictícies, no? Al final la ficció, per sort o per desgràcia, transforma també la realitat. No? Molt bé, llavors anem cap al final. Acabant de parlar d'aquesta infància, com s'ensenya un nen o nena a desitjar fora dels cànons que marca la publicitat, el cinema, la literatura i inclús m'atreveixo a dir la tradició. No es molt difícil. Sí, muy complicado. No, mira, yo creo que la base está en la comunicación, en adaptar los mensajes para la edad que tienen, no pensar que porque un nene tiene 2 años no se entera de que la gente se está relacionando a su alrededor, no explicárselo como se lo explicas a uno de 18, pero adaptando el mensaje a ellos de que puedan ver, estar en contacto y que sepan que casa es un lugar seguro para hablar de estas cosas. No ya se lo explicarán en la escuela, cuando les toque la clase de educación sexoafectiva, que solo van a hablar de ITS. Claro. Creo que el trabajo va más de base, que van a todo de la mano, ¿no? Que es que la importancia de que protejan los sentimientos, de que se protejan ellos, de que protejan a la persona que tienen al lado. Eso es, hay unos libros de Menstruita, creo que son, que se llaman Es diu penis y Es diu vagina, que están súper bé, perquè tenen una part molt petita d'educació sexual muy guai. Interessant. Jo afegiria això que ha dit l'Eugènia, ara que em sembla superinteressant, però afegiria també, des de ben petits, anar validant el que són. Intentar mirar i veure, no mirar, veure qui és aquest fill o aquesta filla o aquest nebot, o veure qui és, en essència, aquesta persona i validar el que és. Perquè també des d'aquí estàs ajudant-li a construir aquest amor propi de validació cap a ell o ella mateixa, no? I penso que també és important, no? Perquè després pugui decidir lliurement perquè soc suficient, perquè soc vàlid, perquè tinc aquest amor propi i, a més, tinc uns pares, no? El recolze aquest, o pares o els adults de referents, no? Aquest recolze de que sí, endavant, amb el que vulguis. Interessant. Penso que al final també hi ha un punt, no? Perquè també moltes vegades també hem de saber que els pares s'han criat, no? Amb aquesta desconnexió total amb el món afectiu sexual fins a que no tenies 18, no? Llavors crec que al final, des d'algun punt de vista, no? Quan treballem amb pares o amb pares sobretot quan tenen adolescents i volen treballar tots aquests temes, jo amb infància no m'he relacionat tant, no? Però amb adolescents sí. I clar, al final també hi ha un primer pas amb ells, no? Amb un treball previ que també passa per aquest benestar emocional per tu poder atendre i sostendre quan un nen necessita el teu acompanyament en temes relacionals, no? A tots els nivells, des de la part més amistat a la part més de desig, que ho tindran segur, no? Sí, crec que passa també per això, no? Per trencar estructures, trencar idees fixes, expectatives, no? Pues això, integrant el dia a dia la diversitat, diferents possibilitats i la pròpia exploració, validant-la en tot moment i acompanyant. Sí, evidentment jo crec que també treballar amb els teus fills no és el mateix que treballar, no? Professionalment. Hi ha un punt evident emocional i aquesta és la clau, que tu també les teves emocions contrastaran en les emocions que tingui aquesta persona, aquest infant, no? Llavors, aquí hi ha una amàlgama d'emocions que s'han de desfilar prim, no? No sé. Molt bé, doncs acabem. Si teniu alguna última frase pels nostres batecaires, ja no sé com dir-los, que cada vegada som més, teniu algun tipus de frase com de recordatori de Sant Valentín? Mira, frase de Sant Valentín per
per nostres espectadors? Bueno, a mi m'agradaria com resumir una mica el que hem parlat, és que no hi ha una manera bona o dolenta de fer-ho, sinó que crec que cadascú ha de trobar la seva i sobretot que se senti còmode. Vull dir, que triï aquesta manera. Ha quedat superbé. Sí. Ha quedat molt bé. Podem tancar així, si voleu. Sí. Perfecte. Bueno, doncs fins aquí el capítol d'avui del Batec. Gràcies a totes les persones que ens heu escoltat, també a les entitats que esteu donant suport a aquest projecte i les persones que compartiu amb nosaltres doncs, les vostres experiències tant des del punt professional com, evidentment, des del punt personal i que heu fet possible doncs, aquest programa. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Merci. I res més, continuem bategant.